Time Corporation presenta una aplicació innovadora que permet a tots aquells que la utilitzin viatjar en el temps. Aquesta és la temàtica de la nova obra d'en Peyu, l'humorista català molt conegut per la seva participació al programa de TV3, Alguna pregunta més. En aquesta ocasió podem veure en Peyu interpretant Steve Jobs en un escenari on les pantalles, que són tota l'escenografia que hi ha, prenen protagonisme. Un espectacle d'humor que s'allunya del típic peyu al que la gent està acostumada a veure per televisió. Els que m'han seguit a nivell teatral i han anat venint ja saben que els espectacles d'humor que faig jo no són monòlegs convencionals a l'uso de stand-up, com tamboret i micròfons. Nosaltres fem teatre d'humor amb espectacles que tenen una dramatúrgia, que tenen un principi, un nus, un desenllaç, i hi ha un personatge a l'escenari. Els que estan acostumats a veure només l'APM, diguéssim, doncs aquests sí es trobaran un peyu bastant diferent. El públic assistent ha pogut gaudir de 85 minuts d'humor amb un espectacle sota la direcció de Joan Roura. El Teatre Auditori de Cardedeu ha quedat ple de gom a gom.